La Paeria de Balaguer ha donat a conèixer aquest dimarts com serà el futur enllaç del polígon industrial Can Llong amb la carretera C13 a través d'un nou accés per la zona nord que permetrà donar servei a totes les activitats industrials que actualment es troben allunyades dels accessos del polígon. Per dur a terme aquest projecte s'ha d'urbanitzar parcialment una parcel·la que és propietat de l'Institut Català del Sòl. La zona del vial que correspon a la parcel·la del polígon l'assumirà el propi Incasòl, mentre que la part de connexió física amb la C13 l'assumirà el Departament de Territori mitjançant l'àrea de mobilitat. Per aquest motiu, el que s'ha fet és canviar una part de la zona d'equipaments per acabar generant una nova parcel·la comercial dins del polígon, segons ha explicat el Pain Cap Jordi Ignasi Vidal. Aquesta parcel·la que està a la venda quedarà reduïda amb el tram que necessites per fer el pas i simultàniament hi haurà un canvi també per adequar temes que tenim aquí del polígon, que hi havia zones que estaven utilitzades com a equipaments i que en realitat estaven com si fossin parcel·les de venda que no podien sortir a la venda, i terrenys que teníem com a equipament que podien ser parcel·les comercials a la venda. Per tant, se fa la compensació de dos parcel·les d'equipaments que passen a ser al lloc de que ara d'equipaments perquè puguin ser parcel·les que Incasòl pugui treure a la venda, i simultàniament amb aquest mateix canvi urbanístic el que es fa és se dibuixi aquest carrer, que és el que donarà entrada i sortida pel nord del polígon, una cosa que sempre s'havia reclamat per part dels industrials d'aquí. Des de la Paeria es valora molt positivament aquesta nova entrada, ja que millora el flux de vehicles, en especial els destinats al transport de mercaderies, i facilitarà l'accés a la zona nord on recentment s'hi han instal·lat noves empreses. També, segons la Paeria, el nou accés augmentarà el potencial de la ciutat per atreure inversió econòmica i activitat industrial.